19 anys, estudia a Barcelona Biologia Ambiental. Fa 5 o 6 anys que sona a banda de música, li agrada molt la música i va decidir que volia sortir com a fabioler de Sant Bartomeu. Després de la presentació de la setmana d'en Joan, comencem l'entrevista. Bueno, Joan, què és el que t'ha influït en la teva vida per voler ser fabioler i no cavaller? Jo des de petit sempre m'ha agradat la música i suposo que això, la influència de la música, ha estat clau. Sempre m'ha agradat molt les festes, però això som suposo de fabioler. I també que de petit m'ha donat un cavall i una cosa i vaig fer uns anys que tenia pànic en els cavalls. Que he estat els anys que hagués començat a colcar, sí que hagués estat allò... S'està tallat de qualcac, diguem. I, però, els cavalls m'agraden els animals, m'agraden els cavalls, i clar, i... Mira, i no sé què passa això. Quin és l'estat de Fabiol més exigent? És el primer o és el saigo ros? El primer toc, per jo, és el primer toc. És a dir, tal no dificultat, és més difícil el saigo ros, però és que el que exigeix el primer toc, i el moment del primer toc, és molt més que el saigo ros. Que també és un moment clau el saigo ros, però no hi ha tants nervis com en el primer. Mm-hmm. Bueno, seràs el primer fabioler en visitar el geriatri, te pots sentir aquesta bandera. Ho trobes bé, aquesta modificació dels protocols o no? Jo sí, jo m'agrada, perquè arribes a la festa o sense la festa la gent que per l'edat o pel que sigui no ha pogut anar allà dalt. I a part, com que sempre hi vas allà dalt el geriatri, que quan dus totes les caixers o hi passes moltes vegades, crec que és un moment que també hi treu, que la gent passi. Bueno, quan arribis a la plaça, fes pas doble, enguany hauràs de baixar. Ho trobes bé o preferiries tu fer la volta, pujar i baixar? Sí, bé, li trobo, suposo que perquè tot el que fas en la intenció de modificar, de millorar la festa. Ara jo no sé si és bé o millor, millor o pitjor, perquè no ho he fet l'altre i per tant, no sé. Bueno, he vist que tens una vida molt activa en el Facebook, en les xarxes socials, però sobretot en el Facebook. Què te diu la gent en el Facebook de la seva família? Mania meva, diu que molt bé, que vindran a veure, que m'ho seguiran, i per van, em diuen que sí, que molt bé, ja, no ho sé. Bueno, això de qual cas la somereta deu tenir una preparació. Què fas per aguantar tot un Sant Bartomeu? Hombre, jo venc a qualcar... 2-3 dies de setmana, segons quan pot l'amo, quan puc jo i tot. I res, faig una estona de qualcar jo, amenaçada jo per fer cames, i després una estona que qualcú m'estira s'ase i jo. Bueno, hem vist que avui t'estirava la teua ta mare, el teu cosí i la teua germana, qualque estona també, no? També. Els dies de Sant Bartomeu, qui t'estiraria la setmana? Amb moll es fixo. I després també anar a qualque amic, escurir també, vindrà qualque estona. He repartit fer com estones perquè no comprometre tot tant per tenir un. Com mon pare té al·lèrgia en els cavalls i no pot estirar. I també fa feina, a més, tampoc podrà venir tot. Per tant, he repartit. Es replec, es dissat, es replec de dissat, es replec del dia. Les voltes de dissat, les voltes del dia. I em moll sempre fixo i després un acompanyant. Sí. Bueno, qui t'ha ensenyat a ser fabioler? La Sílvia ha estat aquí ja fa 4 anys, ho feia ja, que m'ha començat a mostrar a sonar. Ha estat la que m'ha mostrat en si. Després també han fet trobades en Neva, i hi ha qualque sopar així els 3 fabiolets junts, que allà, clar, allà també ella me diu consells, la Sílvia també, Neva, la Sílvia, totes dues. Però sobretot, la Sílvia ha estat la que m'ha mostrat. Però totes dues he tingut les portes obertes, totes dues m'han dit que qualsevol cosa que hi vagi, que... Un voler. Molt bé. Què ets apretat a Sant Bartomeu que no es coneixies abans d'entrar tu dins la roda aquesta? Tota la gent desinteressadament, que ha fet molta feina, que no es veu, que ningú diu per res, però que n'hi ha molta, des de les canyes, fer massa canyes, preparar tot el tema de l'aigua ros, esperar tot, molta gent. Fins i tot fer recorregut, fer tot, és que tot. Hi ha molta més gent del que sembla, que sí, ja us hem suposat que hi hauria molta gent, però
acabar. Bueno, Joan, antes t'he vist entrenant i he vist que hi ha diversos cavallers que venen per aquí. La setmana passada, bueno, a principi de... a finals de juliol va ser. Van venir uns quants del Club Hípic, van venir aquí... no sé, veig gent diferent, Edu, va venir molt, perquè té espai que va venir bastant. Ara hi havia una parella de Ciutadella, que també ha vingut a col·locar. I no sé, els fills seus d'aquí de Ciutat de Vall, també venen moltes vegades. I... dona molt per si un tambor i un fabiol per tocar música, tu que ets de músic de sa banda, no? Hombre, jo em penso que sí, un saps de debò, en sèrio, de... perquè hi ha gent que em sap molt, que sí. Ara nosaltres estem... el que feien per sonar les festes, sones allò i prou. Tu ets de sa banda, i diu, com ho vivies tu aquests anys que has tocat en sa banda Sant Bartomeu i s'ha de compatibilitzar festes? Jo en sa banda m'ho passa molt bé. En sa banda m'ho passa molt bé i de fet, per això hi son, si no passés bé no hi sonaria. Però jo el que faig és seguir, hi ha hagut anys que he fet tot Sant Bartomeu en sa banda, anys per l'any passat que vaig voler fer tot el dia seguint el fabioler, vam fixar-me en detallets i coses. Però sempre el que he fet sempre ha estat, quan no sonen sa banda, seguís cavalls. I el que serien els actes protocolaris. Estona de missa, anar a cercar de demanar permís, bueno, tot el que he pogut. Sempre m'ha agradat i quan no son, vaig, les tones de descans, vaig a seguir el que són els cavalls i els actes. Molt bé, Joan. Moltes gràcies i que passi una molt bona festa a Sant Bartomeu. Moltes gràcies, igualment. Bones festes a tots. Que vagi bé. Gràcies.